que casi una tonelada de hachís, concretamente 875 kilos, han sido decomisados por agentes de la agencia tributaria en Calexucla de Ibiza. Todo se precipitó hace ahora una semana cuando una patrullera de vigilancia costera detectó un nutrido grupo de personas con un todoterreno muy grande en plena madrugada en esta aislada zona ibicenca. Inmediatamente acudieron otros agentes para actuar y tras perseguir al vehículo descubrieron que en su interior había 25 fardos de 35 kilos cada uno de droga. Ahora se investiga si este desembarco es un caso aislado o un hecho frecuente. Presó sense fiança per a un dels implicats en el desembarc de 875 quilos d'haixix a Calexucla. Una llanxa va aconseguir desembarcar la droga i un totterreny es va encarregar de transportar-la per terra. Tot i detenir els conductors, agents de duanes no varen aconseguir interceptar l'embarcació. Per això, la investigació continua oberta. L'altre dia avançàrem la detenció per part del servei de duanes d'una llanxa que portava quasi una tona d'haixix per desembarcar-la al nord de l'illa i avui s'han fet públics els detalls de l'operació. Els agents van confiscar un total de 25 fardells que suposaven un total de 875 quilos d'haixix. La llanxa que van localitzar els agents va desembarcar la droga a Calexucla a Portinats i un totterreny es va encarregar d'agafar la droga. Tot i que va intentar fugir a una gran velocitat, els agents de duanes van enxampar-lo i detenir el conductor per un delicte de tràfic de drogues i se li han posat presó provisional sense fiança. Tot i així, l'embarcació no la van poder interceptar. A dia d'avui, la investigació continua oberta a l'espera de més detencions. I avui s'han fet públiques algunes imatges de l'operació que Vigilància Aduanera va fer a Eivissa dia 23 de febrer. Són les dels fardells, amb un total de 875 quilos de xix desembarcats a la cala de Xuclà, a Sant Joan. El conductor d'un totterreny va mirar d'escapar amb la droga, però va ser detingut després d'una persecució pel nord de l'illa. Els ocupants de l'embarcació que varen transportar la xix fins a Eivissa, però varen escapar. La investigació continua oberta.